L'electricitat és tan necessària avui en dia que no ens podem imaginar la vida sense ella. D'on prové aquesta energia elèctrica? Les centrals elèctriques són les encarregades de generar-la. Hi ha diferents tipus de centrals depenent de la font d'energia que fan servir. Les tèrmiques, que fan servir combustibles fòssils, les que utilitzen fonts d'energia renovables com el sol, el vent, l'aigua, i les nuclears, que ho fan amb urani. Actualment, una bona part de l'electricitat consumida prové de les centrals nuclears. Com funcionen aquestes centrals? Les centrals nuclears utilitzen l'urani com a combustible i mitjançant un procés de fissió del seu nucli aconsegueixen alliberar una gran quantitat de calor. Aquesta calor es fa servir per generar vapor d'aigua, que permet fer moure una turbina que en girar genera energia mecànica. Mitjançant l'alternador, aquesta energia mecànica es transforma en energia elèctrica que s'aboca a la xarxa per poder ser consumida. Hi ha dos tipus de centrals nuclears, les de reactors d'aigua a pressió i les de reactors d'aigua en ebullició. Ambdues consten de tres estructures essencials: l'edifici de contenció, on s'ubica el reactor i té lloc la fissió nuclear, la sala de turbines, on l'energia mecànica es transforma en energia elèctrica, i el sistema de refrigeració. La diferència principal entre elles consisteix en el fet que en els reactors d'aigua a pressió el vapor es genera en el generador de vapor i en els reactors d'aigua en ebullició té lloc en el reactor mateix. Ens centrarem en els reactors d'aigua a pressió, que són els més abundants a l'estat espanyol. A l'edifici de contenció s'utilitza el combustible que dona lloc a la fissió. El combustible que es fa servir per a la fissió és l'urani, concretament diòxid d'urani enriquit en U-235 al 4,5% aproximadament. S'introdueix en forma de pastilles dins uns tubs, creant varetes de combustible que s'uneixen per formar elements de combustible. Un conjunt d'uns 160 elements de combustible constitueixen el nucli del reactor. Aquest nucli s'introdueix a l'interior d'una cubeta d'acer inoxidable de 30 centímetres de gruix aproximadament, on es du a terme un procés de fissió en els elements combustibles. És una reacció que afecta el nucli de certs elements químics quan col·lideixen amb un neutró. L'impacte provoca la divisió del nucli en dos fragments i l'alliberament d'una gran quantitat de calor i de 2 a 3 neutrons. Aquests neutrons poden provocar noves fissions en altres nuclis que, en fragmentar-se, produiran nous neutrons, de manera que s'aconsegueix una reacció nuclear en cadena capaç d'automantenir-se. Per evitar el sobreescalfament, els elements de combustible es refrigeren mitjançant un circuit tancat d'aigua que els manté a temperatura constant, circuit primari. L'aigua del circuit primari recull la calor alliberada i s'escalfa fins a arribar als 330 graus centígrads. No obstant això, no bull a causa de l'elevada pressió, 162 atmosferes. Aquesta aigua es dirigeix al generador de vapor, on intercanvia calor amb aigua que prové d'un altre circuit tancat, circuit secundari. L'aigua del circuit secundari es transformarà en vapor. Un cop fet l'intercanvi de temperatura, l'aigua del circuit primari torna al reactor per repetir el cicle i el vapor es dirigeix a la turbina de vapor. El vapor entra en el cos d'alta pressió de la turbina i s'expandeix. Això permet fer moure l'eix que travessa la turbina i aconseguir així generar energia mecànica que recull el generador i que transforma en energia elèctrica. Aquesta electricitat serà recollida per un transformador que s'encarregarà de preparar-la perquè sigui abocada a la xarxa de transport de manera que pugui arribar a casa nostra per consumir-se. El vapor que fa moure la turbina s'ha de condensar per poder aprofitar-lo de nou. Això succeeix en el condensador. S'utilitza aigua de mar o de riu que, en circular per les canonades del condensador, intercanvien calor amb el vapor, de manera que el vapor es refreda i passa a aigua líquida, que s'envia de nou per ser transformada en vapor. Tot el funcionament de la central se supervisa des de la sala de control, on un personal molt qualificat vetlla pel bon funcionament i la seguretat de la central. Endesa treballa dia a dia per tal de millorar el rendiment de les seves instal·lacions, tot respectant el medi que ens envolta, a fi de poder aportar l'electricitat de manera neta i eficient.